Hem de celebrar que s'hagi pogut restaurar al Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya una peça excepcional com és el brodat de mitjans del segle XIV, una peça de grans dimensions, que fa més de 3 metres, i que, a més, dona la casualitat que està signada pel brodador. Està signada amb una inscripció al mig de la peça que està brodada en fils daurats i que diu Geri di Lapo em va fer a Florència, Geri di Lapo, brodador, em va fer a Florència. Els exàmens analítics que s'han fet han estat des del centre de conservació, amb l'equip que hi ha aquí al centre de restauració. S'han fet anàlisis al laboratori de les matèries i després amb fotografies, amb llum rasant, transil·luminació, infraroig, ultraviolat i també els raigs X. I en col·laboració amb l'IPC, l'anàlisi dels colorants. El procés de restauració va durar més o menys un any. Primerament, el que es va fer va ser desmuntar, desclavar la peça del bastidor on havia estat durant molts anys. La segona fase va ser la neteja superficial per les dues cares. Després es va retirar els suports que no eren originals, els folres no originals i els suports d'intervencions que estaven causant danys. Després, per la cara anterior, es van retirar totes les parts que estaven tornades a brodar, que a més passaven per sobre de la part original i es va fer una neteja exhaustiva per microaspiració. I després la consolidació es va realitzar de dues maneres, dues fases. Una amb suports de roba que nosaltres havíem prèviament preparat i tenyit per les parts on faltava un suport, on hi havia forats, on hi havia estrips, i amb cosits. I l'altra fase va ser la d'agafar un a un els fils de metàl·lics amb fils de seda amb puntades amb un ritme preestablert per poder subjectar-les i posar-les en el seu lloc. Després vam col·locar un folre a la peça i després la vam dotar d'un suport. Un cop acabada la restauració de l'obra, es trasllada a la seu de Manresa, que és la propietària i és on estarà exposada. El que s'ha fet ha estat un embalatge dins d'una caixa que no tingui vibracions i anirà completament ancorada i després viatjarà horitzontal fins a la seu, on es posarà dins la vitrina. Pel Centre de Restauració de la Generalitat, intervenir en una obra d'aquesta qualitat ha sigut un plaer, però al mateix temps un moment d'un estudi molt aprofundit de tots els materials constitutius i, per tant, ha sigut també obtenir uns resultats que serviran per l'estudi posterior de tot el brodat a Catalunya i, en general, a tot arreu d'Europa.